Noies i noies, avui toca vacuna. I no seria millor si jo em quedo aquí amb tu estudiant matemàtiques? No, perquè si no tindrà moltes enfermedats. És que a mi les vacunes... Aniràs amb el Roberto. Doncs quina bona companyia. Merci, merci. Us vacunaran de hepatitis A i B, de varicela i l'últim perquè s'acuda que és el papiloma humà. Tenies el carnet? I si me l'he deixat a casa, què passa? Teniu que avisar a l'infermer. Ja puc anar. Hola, bon dia. Vosaltres sou? Jo em dic Iris. I jo, Roberto. Avui us vacunarem. Jo em dic Pedro i les muntanyes. Hola, Pedro de les muntanyes. Vinga, qui va primer? No tinguis por, agafa'm. Són 4 per les noies i 3 per als nois. Ara en Roberto. Ja esteu. Pots trucar a la professora si us pot. Vale. Hola, bon dia, professor. Bon dia. Ja està el meu alumne? Sí. Molt bé. Que vinguin a classe. Vingui vostè a buscar-los. Vale. Hola, alumnes. Hola, professora. Anem a classe a estudiar.